Què? A que no sabeu quin dia és avui? Sí, divendres. Sí, 27 de març. Però avui hem aconseguit superar la segona setmana lectiva de confinament. Ué, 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 ué. No ho estàu fent en jo, vinga, tots. Ué, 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 ué. Molt bé, molt bé. 2 setmanes lectives d'escola o a casa, fent teletrabajo, fent videollamades, fent vídeos a YouTube, rebent les vostres audicions de català. De moment he de dir que estic molt contenta, ¿vale? Molt satisfeta, ho estàu fent molt bé, les vostres famílies vos estan ajudant molt i espero que els estigueu agraint, posant-los molt fàcil aquesta situació, ¿vale? Ara ve el cap de setmana potser sigui un poc més complicat, perquè clar, solen ser els dies que utilitzam per anar al cinema, per anar a visitar família, per anar a fer qualsevol cosa, però bueno, de moment ho feim des de casa, per visitar la família ja podem videocridar, per anar al cinema, per veure una pel·lícula, per anar a sopar per ahí podem ajudar la mamà o el papà a fer el dinar, el sopar, un pastís, etc. Vosaltres ja ho sabeu, d'acord? Així que res, dir-vos el que ja vos he dit abans, que estic molt contenta, que vos enviï molts ànims per seguir endavant en la tercera setmana que començarem dilluns, i dilluns rebreu la feina de la tercera setmana, d'acord? Ara aquesta tercera setmana començarem a fer feina amb els nombres decimals i amb les paraules agudes, planes i esdrúixoles de català, que com que ja ho heu fet a castellà, vos serà molt senzill, d'acord? Vos envio un beso super, super, super gros per tots, per vosaltres i per les vostres famílies. Molta de força, molts d'ànims per tots, que espero que vos renteu molt les mans i, com vos he dit abans, que poseu aquesta situació molt fàcil en el papà, la mamà, qui sigui amb les persones que estigueu. Espero que ho poseu fàcil, perquè a ningú mos agrada estar a casa. Jo som la primera que tampoc m'agrada i m'he d'aguantar, i igual que ho hem de fer tots. Penseu que això només ho aturam si tots mos aturem. A que vosaltres l'aturareu? Ja sé que sí. Besitos, xicos. Adeu.